Som la Maitana i la Carla i juntes formem ambdues i us presentarem el nostre projecte per al Festival Niu, que bàsicament és una mostra d'art multidisciplinar, de fotografia per la seva part i dibuix per la meva, en la que hi ha una comunicació constant entre aquestes disciplines. Sí, bàsicament el projecte consisteix en una proposta d'imatges de l'una cap a l'altra. En el meu cas jo li proposo a la Carla unes imatges fotogràfiques i ella em proposa a mi una sèrie de dibuixos i esperem una resposta de l'altra, mantinguent o buscant aquella relació que li puguem trobar entre una imatge que ens doni l'altra i la creació d'una imatge nostra, amb la nostra disciplina, a partir d'aquella que ens ha donat l'altra persona. Bàsicament el que busquem trobar o el que busquem mostrar és com aquella essència o arribar a l'arrel de la motivació que ens porta amb dues disciplines i en ella i en mi a retratar el món que ens envolta, que és bàsicament el que ens dediquem, a retratar la realitat. Jo soc la Maitana Gutiérrez, m'especialitzo en fotografia, porto fent fotografia molts anys, ara mateix estic estudiant un grau superior i per altra banda també estic fent projectes personals i així. El que sempre he fet són projectes més individuals, més jo amb la meva visió i amb la meva realitat i així, i aquest projecte em brinda l'oportunitat de posar-me a prova també, de sortir una miqueta de la zona de confort i de posar-me a prova amb el que és treballar en equip i treballar amb altres disciplines que tampoc ho he fet mai. Jo soc la Carla, o també Tinta, que és el meu nom artístic i és com m'anomenava el meu avi, precisament per la devoció que sempre he tingut per l'art i sobretot pel dibuix. I cap a l'adolescència sí que em vaig centrar més en el dibuix realista, més de caire acadèmic i m'ha costat una mica moure'm d'aquí. Llavors crec que aquest projecte també em brinda l'oportunitat de sortir una mica d'això, experimentar amb noves idees, més abstractes, canviar també de suports, de materials, i la intenció també és una mica experimentar i poder conèixer coses noves, a part de treballar conjuntament.